Una onada de llibertat sacseja al món àrab. Ara a Líbia centra les mirades per eh, la manera com està reprimint la seva població, per estar reprimint les protestes. Veurem en els pròxims dies o hores si segueix el camí que han començat Tunísia i Egipte. Això eh, es veurà. Avui en volem parlar precisament d'això i d'altres coses amb un intel·lectual de prestigi. Ell és Tariq eh, Ramadan, és eh, un dels principals pensadors eh, de l'islam modern, és professor a la Universitat eh, d'Oxford, professor d'estudis islàmics contemporanis i també president de l'organització European Muslim Network. És uh, polèmic i controvertit. El seu treball se, senta, sobretot, se centra en la identitat uh, dels musulmans que viuen a Occident, uh, a Europa, i ara ha fet una aportació nova, que és Mi Visión de l'Islam Occidental. Gràcies i benvingut, senyor Tariq Ramadan. Thank you. A uh, lot. Thank you for your gràcies Thank you a vosaltres for per, you per haver Gràcies a vosaltres per haver-me convidat. Eh? Estem molt contents de tenir-lo aquí i justament en uns moments eh, complicats eh, al món àrab, en què són focus de totes les mirades. Ara en parlarem. Abans m'agradaria, eh, per situar-lo una mica i davant dels espectadors també, eh, vostè eh, és suís d'origen egipci, Uh, net del fundador dels germans musulmans d'Egipte, però està abatat en sis països àrabs. Va estar batat als Estats Units l'any 2004. Uh, una personalitat complexa que m'agradaria apropar a la gent. Uh, què se sent vostè? Com combina totes aquestes identitats? No ho he dit. Assessor del govern britànic uh, per, per temes religiosos que, que afecten l'islam, mm. nomenat per Tony Blair. Mira, la realitat de la meva vida és tenir una identitat múltiple, com tu molt bé has dit. Jo vinc originàriament d'Egipte, però també, doncs, sóc europeu perquè vaig néixer a Ginebra. I alhora, el que estic intentant fer és ser just i ser fidel als meus principis, de manera que jo el que critico són els països àrabs que tenen dictadures, tots els dictadors que veiem com es col·lapsen, i esperem que tots aquests règims, doncs, seran enderrocats. I alhora, com a europeu, estic formulant el que està succeint a Europa. El primer ministre Blair va tenir un grup de pensament. Jo era molt crític amb Blair eh, pel que fa a la seva política d'estrangeria, i alhora estic intentant trobar solucions per doncs, anar contra la radicalització occident. Mm. Um, en parlarem. Uh, ara, el que està al punt de mira és Líbia. Uh, el cas de Líbia és una mica particular, segurament per la personalitat i les excentricitats de, del seu líder, Gaddafi. Uh, què, què en pensa? Se'n sap molt poc, de Líbia. Uh, seguirà el que ha passat als altres països o és un cas particular i diferent? Què passa allà dintre? Perquè al mateix temps és un gran productor de petroli, és un país ric. Doncs yes, I, I uh, sí. Again... Penso que es tracta d'un país específic, però amb els mateixos ingredients que tenim en els altres països. És a dir, que el que va succeir a Turísia i el que va succeir a Egipte és el mateix. Tenim un règim corrupte, una dictadura, i Gaddafi és un home excèntric, ell personalment, però tanmateix governa com tota la resta de dictadors àrabs. És dur, és... i això ho vam veure ahir amb el que va succeir amb el seu poble. Ell senzillament gosa matar el seu poble. Propi, propi poble i la primera reacció en el món àrab quan Banani estava amb dificultats va dir ell va ser tu has de mantenir-te aquí esvantteneix mantenir d'aquí a Tunísia fins a la teva mort per tant aquesta és la seva visió Alhora hi ha bogeria absoluta però és intel·ligent sap com jugar amb Occident de manera que durant molts anys ha estat doncs prohibit d'occident per el tema Lockerbie però alhora començat començat a estar un altre cop a la comunitat internacional, va anar a França, acaba de jugar amb el president, el va col·locar en una situació terrible amb la seva tenda de campanya al centre de París. Crec que estem tractant amb un home que és molt específic, molt, una personalitat molt peculiar, i nosaltres mateixos tenim el, un problema amb el seu fill Aníbal. Hem tallat relacions diplomàtiques amb Suïssa degut al seu fill. Penso que al final és el més fàcil, és és més fàcil actualment per Occident dir que som contraris a Líbia perquè ell ha estat a l'escena internacional de manera molt específica. Però és un dictador, com ho era també Ben Ali i com ho era Mubarak i tants altres a la regió. I hem d'estar contents que això estigui succeint a hores d'ara. Les nostres condolències per a les persones que estan sent mortes i les víctimes, però hem de donar suport a les manifestacions i a les protestes i hem de, doncs, de suprimir persones com ell. Creu que seguirà el camí que van seguir Ben Ali o que ha seguit Mubarak? Sé que és fer una mica de política ficció, si vol, eh? però eh, creu que els esdeveniments segueixen un mateix curs i que caurà també? I think you know a veure. És molt sorprenent, perquè si tu m'haguessis preguntat sobre Egipte abans de que comencés la cosa d'Egipte, hagués dit que no, perquè és tan central, tan geoestratègic, és un país tan geoestratègic que diria no, no, això no podria succeir, i ja ha succeït. Ara Líbia, tots sabem i qualsevol que hagi estudiat la història recent de Líbia des dels darrers 40 anys sabíem que és molt dur que no dubtaria a l'hora d'utilitzar armes i violència contra el seu poble i matar la gent i això és el que està fent, està matant el seu propi poble no només a Trípoli sinó arreu estan decidits a dir que no, que no volen que això succeeixi I, i, i volen que, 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 que no volen que es quedi és a dir, que es podria ser possible que esdevingués el tercer país. Ahir vam sentir que havia abandonat el país, ara ens diuen que no, que encara hi és. Però qualsevol cosa podria passar. I el que és important pel poble LIBI és conservar l'ímpetu i les protestes massives, perquè el que vam veure, i això és un punt importantíssim, que amb l'exèrcit, dins de l'exèrcit, alguns segments de l'exèrcit a nivell local l'estan abandonant, dient hem de canviar de banda i això és un senyal que qualsevol cosa podria succeir i penso que és una qüestió de setmanes o potser de dies fins i tot però espero de tot cor que abandoni el país o que alguna cosa succeixi contra ell